per ser un dia més aquí, davant el que representa tot allò que rebutgem, la repressió i un estat feixista. Avui tenim govern, un govern que esperem compleixi el mandat de l'1 d'octubre, on els catalans i catalanes varen votar i defensar amb els nostres cossos tot allò pel que lluitem, la República Catalana. Un país fet per cadascuna de nosaltres, un país lliure, on l'idioma que es parla no és un entrebanc per entendre'ns. Un país on s'ensenya a les nostres filles a ser lliurepensadores. Un país que vol construir llocs de treball dignes per tots i totes, les d'aquí i les immigrants. Un país d'acollida. Una república feminista, amb persones amb pensions dignes. I és per aquest motiu que avui tornem a sortir al carrer per recordar als nostres polítics que dels CDRs, el poble català, els exigim que facin la seva feina, que facin allò que nosaltres hem estat defensant dia a dia, barri a barri. Que estem aquí per recordar-los que ja no hi ha marxa enrere, que aquest poble ja no tornarà a ser el mateix d'abans de l'1 d'octubre, que hem après a treballar i lluitar, juntes, i ja no descansarem fins que veiem implementada la república. És per aquest motiu que animem a totes les assemblees de CDRs que treballeu fermament a iniciar el procés constituent. Tampoc volem oblidar a les preses polítiques. No té cap sentit que el govern d'Espanya continuï tenint hostatges. Cap estat on es presumeixi de ser democràtic pot sostindre aquest relat repressiu i catalanofòbic. Per tant, exigim el seu alliberament i el retorn de les exiliades. Totes i cada una d'elles han d'ocupar el lloc que els hi pertoca i han d'estar amb els seus, a casa seva. Afegim el rebuig absolut a la detenció de les companyes del CDR Lleida acusades de desordre públic per participar en mobilitzacions que promovien accions de construcció de república. Una mostra més de que ens volen callades, però ens tindran als carrers fins que es proclami la República Catalana. I per acabar, la retirada de l'article 155 de la Constitució espanyola, una Constitució que no ens representa, ha de ser immediat. S'ha acabat tenint poble de Catalunya a mercè de qui no estima aquesta terra, de qui li vol mal i ens vol a tots i totes sotmeses i amb el cap cot. És per això que us animem a tots i a totes a empoderar-vos encara més, a participar de les assemblees, a dir la vostra, perquè sense vosaltres és impossible construir la República Catalana. Visca la Terra Lliure! Visca!